Ei, s'acosta Carnestoltes, que ha estat associat històricament a la rauxa, i vull aprofitar per parlar del seny i de la rauxa. Què és el seny? Per mi moltes coses que es fan al món basant-se en el que es creu que és el seny són insensateses. Es fan perquè és com s'han de fer, perquè sempre s'han fet així i això es considera tenir seny. Un exemple és bloquejar l'expressió del teu ésser perquè la teva cultura diu que no és assenyat, com en el cas de ser una persona LGTBIQ+, i no expressar-ho perquè la teva societat no et deixa. Tú, que decidiste que tu amor ya no servía, que preferiste maquillar tu identidad. Maquillar la identitat és el que se suposa que és assenyat si no entres dins de la norma? Durant molts segles i a l'actualitat a molts països s'ha considerat assenyat empresonar persones LGBTIQ+, només per estimar i o ser diferent. I una bogeria estimar o voler tenir una expressió física fora de la norma. És a dir, l'amor i l'expressió d'un i mateixi es titlla de bogeria i el càstig s'anomena seny. Loca! Moltes persones que van cremar com a bruixes eren dones que volien viure lliurement, sense estar sota les ordres dels homes. Moltes eren intel·ligents i tenien coneixements que molestaven a la Inquisició. També n'hi havia que tenien una espiritualitat diferent de la que s'imposava. Així que es va decidir que aquestes persones se les anomenaria boges i portadores del mal, per poder torturar-les, cremar-les, penjar-les. I els que feien això eren els que tenien seny? Uau! Anem servits, doncs. Quan algú decideix que només ell hi té seny és perillós, perquè el primer que destruirà és tot allò diferent a la seva creença. Llavors, tal com s'ha utilitzat la paraula seny en moltes ocasions, és seny realment? O és por del canvi, por de la diferència, por de perdre poders i privilegis? Què és seny? I què és rauxa? Són realment contraris? El que és assenyat en una cultura és una bogeria en una altra. Cada cultura et dirà què has de fer per tenir seny, i quasi sempre serà diferent. Perquè el seny que ens ensenyen es basa en la història de cada lloc, i cadascú ha fet servir aquest terme com més li ha convingut. El seny es relaciona amb la ment i la rauxa amb les emocions. Moltes vegades oblidem que les emocions ens apropen entre persones i que ens ajuden a tenir empatia. De fet, qui no escolta les emocions i les va gestionant és més fàcil que exploti descontroladament quan hi ha un moment de tensió. El seny és molt característic de Catalunya i tenim moltes frases fetes amb aquesta paraula. Moltes coses que eren assenyades fa 100 anys en la cultura catalana ja no s'hi consideren actualment. Per tant, el seny depèn de l'entorn. La rauxa es considerava pecat. Ara bé, què es definia com a rauxa? La rauxa es pot definir com un esclat incontrolat de ràbia, però jo en parlaré des d'una altra perspectiva. En alguna època, el simple fet de ballar es considerava rauxa, i el fet de ser diferent et convertia en un boig. Boja, penso que estic mig sonada. Al colonitzar altres civilitzacions, els colonitzadors deien que civilitzaven aquelles cultures perquè com vestien, com actuaven i les creences que tenien eren una bogeria, eren pecat. Vaja, que eren diferents a les seves. Què és bogeria? Què és rauxa? Què és seny? La rauxa també ha estat associada al cabaret. Life is a cabaret, old chum. A Barcelona, al Paral·lel. El paral·lel que té de tot. Al Molino, allò extravagant, una vegada més el que s'expressa diferent. Anomenaríem rauxa en negatiu la celebració de Carnestoltes actual? Disfresses, música, ball, colors, purpurina, alegria? Carnaval, carnaval. La majoria ho veiem en positiu. Llavors, què és la rauxa? És negativa? Tot depèn de què s'entengui com a rauxa. La rauxa entesa com a fúria i ràbia i la seva expressió descontrolada, com va ser la caça de bruixes, que es revestia d'assenyada i era ràbia cap a un col·lectiu. Jo sí que la veig negativa. Ara, per mi la rauxa de Carnestoltes és d'allò més positiva. Ens permet connectar amb l'alegria en ple hivern. I a moltes persones els permet expressar coses que no s'atreveixen a expressar la resta de l'any. Personalment crec que el seny com a sentit comú i la rauxa com a expressió apassionada no són contraris sinó complementaris. Viu la rauxa amb seny, disfrutant de les emocions, expressant-te amb passió des del que ets realment, alliberant-te de les opressions internes i externes i valorant el que és millor per tu i pels altres. A continuació hi ha informació sobre el taller de seny i rauxa que farem el dijous 21 de febrer, per preparar-nos per Carnestoltes i celebrar la lluna plena. Gaudim del Carnestoltes juntis?